Després d'una nit molt moguda de divendres, comencem el matí de dissabte amb música clàssica per calmar les feres aquí dins de l'Esbarjo. I tot seguit escoltarem la música més experimental de la mà d'Esperit. Trobàvem un Esbarjo Verdi ple de bon matí i amb un públic molt variat que es va convertir en espectadors d'un conjunt musical molt característic a la nostra vila. Stanislav Stepanek al violí i Cathy Raimon al piano van obrir el concert amb Gavot, una peça d'estil barroc del compositor Jean-Philippe Rameau. A continuació van portar el públic cap al romanticisme musical amb peces de Johannes Brahms, Antonín Dvořák i Camille Saint-Saëns. També vam escoltar una peça d'Edward Elgar i òperes de Jules Massenet i Fritz Kreiser, arribant així cap a l'època moderna i contemporània. Stepanek i Raimon van interpretar el tema principal de la pel·lícula La llista de Schindler, composta per John Williams, i Tema d'amor, d'Ennio Morricone, que forma part de la pel·lícula Cinema Paradiso. El concert va concloure amb Chardash, del compositor italià Vittorio Monti. Cathy Raimon i Stanislav Stepanek han sigut professors de l'Escola de Música Lluís Cullell, que el passat 19 de juny va realitzar l'últim concert i va tancar les seves portes després de 35 anys oferint educació musical als veïns de Cardedeu. Tot seguit, a la plaça Flors de Maig començava a instal·lar-se Dalmau Boada amb el seu projecte musical que rep el nom d'Esperit. Esperit està compost d'un micròfon i d'instruments com una guitarra, un teclat o una bateria, tot connectat a una unitat d'efectes de so que també compta amb un sampler i amb un looper. Tot plegat permet explotar la creativitat del músic, no només quan s'assaja, sinó que també sobre l'escenari. Durant aquests 6 anys hi ha hagut concerts que no m'he fet ni llista i he fet des del principi fins al final quasi tot inventat, o com el concert d'avui, que tenia una llista d'estructures sobre les quals començava una estructura i llavors hi ha un 50% de llibertat dins de l'estructura d'anar movent, d'anar fent i tot això. O sigui, hi ha una estructura i llavors improvisació. I també hi ha hagut un moment que no hi havia estructura. Vull dir que ha sigut impro també de tot. Dalmau Boada viu actualment a Sant Celoni i és nascut a Campins. L'any 2010 va decidir iniciar el projecte Esperit i poc temps després va realitzar els primers concerts al Bar Tarambana. En 6 anys ja ha produït 4 àlbums editats tant en vinil com en CD i se'l pot trobar a Facebook, a Bandcamp i a Spotify. Ens trobem a la plaça del Polvorí, on ara mateix estan preparant la sardinada del concert Vermut. Música reggae i electrònica que amenitzaran el migdia de dissabte. El Polvorí va organitzar per segon any consecutiu el Vermut musical amb sardinada. La bona rebuda de l'any passat ha fet que els organitzadors hi tornin a apostar. A la 1 del migdia començava la música de la mà d'Oriol Mercader, amb una mica de reggae i chill-out electrònic. Aniré fent una mica de barreges, aviam si la gent es sent a gust amb aquesta música i menja tranquil·lament, amb una mica de ritme, que també està bé. Mentrestant, els altres membres del Polvorí anaven preparant les brases per fer les sardines i trossejant els tomàquets i els alls per preparar les amanides. Ja menjaven unes 50-60 persones, que són unes 300 llibres sardines, i res, són sardines amb una mica de julivert, una mica amb tomàquet i una amanida de tomàquet. I esperem que, bueno, que funcioni com va funcionar l'any passat i que s'acabin les sardines. El vermut tenia un preu de 8 euros en el que entraven les sardines, amanides de tomàquet, la beguda, el cafè i el postre. Per segon any consecutiu ens trobem a la Gegantada, un acte que els petits del poble s'ho podran passar molt bé seguint el recorregut de la gincama organitzada per la colla gegantera. 125 van ser el total d'inscripcions que aquest any va tindre la Gegantada, però s'ha repetit de l'any passat per una simple raó. L'èxit, perquè és que no hi ha gaires activitats per nens petits així d'aquesta edat. Fem activitat per nens i nenes de 3 a 12 anys i no hi ha gaires activitats de festa major d'aquesta edat. I mira, vam tenir molt èxit i hem dit aquest any ho repetirem i hem afegit un parell de proves més. La primera era les bitlles, que com el joc tradicional s'havien de tirar les bitlles amb l'ajuda d'una pilota. La segona, el cap de colla, la va nombrar el bàsquet. Es tractava d'encertar unes boles en diferents recintes que hi havien en diferents nivells.
i les altres els nens i nenes ja les coneixien de l'any passat. La primera era un circuit on tenies que portar una petita part d'un gegant amb un got d'aigua a sobre i tenies que recórrer tot el circuit amb el mínim vessament d'aigua possible. La següent prova era uns obstacles que tenies que passar amb un recinte al cap, que només hi veien uns foradets per veure-hi. Les següents proves eren les de les bitlles i la del bàsquet. La cinquena era la més refrescant de totes. Havies de trobar les pilotes dins d'una piscina amb 60 segons, però amb els ulls tapats. La sisena, primer de tot, havies de trobar el seu gust dins d'un recipient ple de farina i després els trossos de poma dins de l'aigua. La setena prova era fer tot un recorregut amb un acompanyant, però n'hi havia dos impediments. El primer, que havies d'anar amb un peu lligat amb l'altra persona, i l'altre peu havia d'anar amb una espardenya més gran que el teu propi peu. Finalment, la vuitena prova, que era que amb l'ajuda de caixes havies d'aconseguir l'altura del gegantó sense que es caiguessin. La baixada de carros ja és una tradició. Ens trobem al Parc de la Serreta, on diferents equips participaran amb carros com aquest, sense motor, i cascos per protegir-se. A part d'aquestes dues condicions, és necessari ser major d'edat. Ostres Carros, els Omics i els Porets i Carros han sigut els equips participants a la baixada de carros d'aquest any. L'Associació de Veïns del Barri del Poble Sec, juntament amb el Polvorí, són els organitzadors d'aquest acte que enguany era la vuitena edició. El que fem és baixar amb el carro i apuntar-nos contra les bales de palla i tirem millor. Serem uns 3, 4, 5 carros, depèn. Hi ha el premi a la baixada més ràpida i el premi a la pinya més gran. Unes consumicions grandioses al Polvorí, unes samarretes i un mocador. La cursa consistia en dues baixades per cada equip. Durant la baixada, els participants havien de tirar ous en diferents cartells que n'hi havien enmig del circuit, però més d'un d'aquests ous van acabar enmig del públic. També es van poder emportar el premi l'equip que havia aconseguit fer la millor caiguda. El primer accident va tenir lloc amb l'equip Ostres Carros, que va ser el primer en baixar la baixada, i al final del primer tram va ser quan va passar la caiguda. El circuit estava protegit per bales de palla que impedien que els participants no es lesionessin. Els carros no podien portar motor, havien de ser frenats per l'altra persona de l'equip. N'hi havia diferents, com carros del supermercat, com a vehicles ja dissenyats per l'ocasió. I a la mateixa tarda de dissabte, però fent un canvi generacional, ens envoltem amb sardanistes i la Cobla Montgrins pel que ve a ser tot un clàssic de la Festa Major, les sardanes. El ritme el coneixem i el moviment el tenim ben present. Però cada Festa Major, l'audició de sardanes es converteix en una nova oportunitat per rebre unes classes particulars per aprendre en la dansa. Els més veterans reben encantats els nous alumnes perquè veuen en els seus peus més petits el futur de la tradició sardanista. Dominar la dansa més vella que es fa i es desfà requereix de molts aplecs, una audició atenta i concentració. En canvi, entrar en contacte amb la dansa catalana per excel·lència no és del tot complicat. O així ho asseguren dos dels nous balladors atrevits que ha tingut aquesta Festa Major. Tens de comptar fins a 3 i després amb els peus sense que ho feixi. Diuen 2 i 3 i no sé què, i 2 és un curt i no sé què, i no en teníem res, bueno, almenys jo. I era curt, bueno, jo l'únic que entès que era un passo i un altre. Anaven dient tot el que havíem de fer, però clar, no era com un ball que el pots assajar. Ja. Estaves allà i no sabies què fer. M'agrada. Sí, però bueno, per passar l'estona. També és la primera vegada que aquests dos nous balladors escolten en directe la Montgrins. Però la resta d'oients al parc ja els tenen ben escoltats. Són tot un clàssic. Un clàssic que al vespre pren forma de concert i a la nit de ball. Comencem la tarda al Polvorí amb activitats animades per tots els menuts. Descontrolados va instal·lar-se al Polvorí amb un petit espectacle de pallassos, després de fer volar bombolles i caminar sobre la corda fluixa. Bombolles, bueno, és molt llamatiu, i llavors no requereix tampoc molta cosa, i és un reclam molt reclamatiu per als nens. És molt visual i els encanta fer bombolles, a qui no li agrada fer bombolles. Acabat l'espectacle, el mateix públic va traspassar-se fins al carrer de baix, on l'acte Jo de petit jugava al carrer els esperava per passar un temps jugant als clàssics jocs de la infància dels adults. Bé, l'activitat de Jo de petit jugava al carrer, com diu el nom, és això, és tornar a fer el carrer.
part de la nostra vida, no? De petits nosaltres jugàvem al carrer i ara això cada cop sembla que és menys, a part ara que amb els Pokémons torna a veure la gent al carrer, no? Un cop acabat l'acte, ens toca anar fins a la pista coberta, on comencen el concert de l'orquestra Mongrins. I seguim la tarda des de la plaça Ensem Clavé perquè aquest és el punt de la tercera parada del Garitart. De fet, ja sentim de fons la música dels Brass de Gitano, els músics que encapçalen aquest seguici de circ a peu de plaça. Teles ondulants, estructures cúbiques o cercles rígids, la ruta del Garitart ens demostra que el circ pot tenir formes i expressions molt diverses. I aquestes diferents disciplines del circ esperaven en racons i places de Cardedeu. Només calia que algú ens hi acostés. Els Brass de Gitano i l'aclamat Nono han estat els encarregats de conduir el riu d'espectadors que prenien posicions davant cada una de les formes geomètriques. La música i les divertides impertinences del personatge garitaire ens acostaven a les exhibicions d'equilibri, força i moviment. Hem anat rotant per uns quants espectacles de circ i de música. A mi m'ha agradat molt la segona actuació, que era d'un noi i una noia que estaven fent acrobàcies i es posava sota i l'altre feia el pis sobre del que estava sota. El que m'ha agradat més ha sigut les teles, que era una noia que tenia una tela i feia acrobàcies supermaques. M'agrada la música i n'hi havia el saxo, el tambor i la trompeta. El circ és marca de la Casa del Garito i ja és un element distintiu també de la Festa Major de Cardedeu. A més dels grans espectacles programats, el Garitart dona plaça i carrer a petites companyies i artistes locals i internacionals, d'orígens com Terrassa o França. I sense importar l'origen, sense paraules ni idiomes, la música o el silenci van mantenir l'atenció sonora per gaudir dels espectacles. Un any més, l'orquestra Mongrins torna a omplir el Pompeu Fabra de gent amb la seva música tradicional. Els més valents continuaran cantant i ballant en el ball de nit. L'orquestra Mongrins ja és un acte esperat per a molts cardedeuencs. Formada per una colla de músics de primera categoria, aquest conjunt de Torroella de Montgrí porta més de 130 anys de concerts i és, actualment, la cobla orquestra més antiga en actiu. Un espectacle en majúscules, ofert per uns vocalistes que en 90 minuts van ser capaços de cautivar el públic més exigent. Tant amb música popular com amb autèntiques joies musicals com Gràcies a la vida, van aconseguir els aplaudiments de tots els assistents del Pompeu Fabra. On hem deixat el Garitart, en Pere Osta ens ha convidat a entrar literalment per la porta del seu espectacle. Per entrar a l'espectacle d'en Pere Osta només ens ha calgut un gest, creuar una porta que ell ja anunciava oberta. Open Door és la viva expressió de la improvisació al carrer. És l'element que un personatge excèntric passeja i planta davant els nassos de tothom perquè l'imaginari entri i surti al seu gust. En aquesta porta, en Pere Osta hi ha tancat per una estona els nens del poble. També l'ha convertit en uns lavabos públics o l'ha fet servir per guanyar privacitat per acostar-se a un caixer automàtic. Qualsevol vianant es pot convertir en el protagonista del proper gag del clown, perquè en Pere Osta és especialista en fer teatre de carrer. I al carrer tot el que és quotidià i simple ens pot fer imaginar i riure. Només ens cal una porta i obrir-la. L'espectacle d'en Pere Osta podia continuar hores i hores obrint i tancant portes, però nosaltres ho deixem aquí per avui i deixem que entri per la porta de la Festa Major, ara sí, la música. La nit de dissabte ha començat amb el foc dels diables que han donat una volta pel centre del poble, però la cosa acaba ben passada per aigua, perquè ara s'està fent el correaigua.
Amb el so dels tabalers començava el correfoc. A la plaça de l'església es reunia la gent per veure una nit plena de soroll i llum i perquè els més atrevits es posessin sota les forques dels diables. Encesa la pirotècnia anomenada Carretilla, la gent va fer espai a la plaça i allà van poder veure alguns dels balls dels diables de Cardedeu. Carretilla petant i sortidors amb caigudes van poder veure la mateixa plaça i durant tot el trajecte. Com cada any, el correfoc té un gran seguici de gent pels carrers del centre de la vila. Sortint de l'església, es va passar pel carrer Teresa Oller, Sant Ramon i Doctor Klein, entre d'altres, fins a arribar de nou al punt d'inici a la plaça de l'església. Eren molts els que, preparats per l'ocasió, amb barret de palla, samarretes llargues de cotó i mocador, cobrint el rostre, així com amb ulleres, es posaven sota el foc. Heu vingut algun cop aquí al correfoc? No. I què fareu avui? Pues ara hem fet el... Estem fent el correfoc i ara ens hem preparat per fer el correaigua. I us agrada aquesta activitat? Sí, molt. Sí. Heu anat a algun altre lloc? Sí, a la fèria, abans... A la fira. A la fira, abans del correfoc a la fira. El correaigua està organitzat conjuntament per l'Associació de Voluntaris de Protecció Civil i la Colla de Diables de Cardedeu. Quatre mànegues amb aigua ben freda i música en directe serveix per a posar el punt més fresc de la nit. Nens saltant i ballant sota les grans cascades d'aigua i fent fotos que quedaran guardades com un record de la Festa Major d'enguany. Tremenda jauria és el que està sonant ara mateix a la plaça del Polvorí, una plaça que ha encès abans Orquestra Paradiso. El Polvorí ha demostrat, any rere any, ser agosarat amb la programació musical. Caça propostes d'estils contundents i aconsegueix rebentar la plaça amb gent que demana música reivindicativa, amb missatge combatiu. És el cas de Tremenda Jauria, que va mossegar la nit, com ja avisaven, amb el nom del seu darrer àlbum, Mordiendo. Tremenda Jauria és una manada de perros salvajes que aullen i rugen en pleno corazón de Madrid. Així es defineixen. Això que sentim li diuen Cumbiatón Insurgente, una etiqueta pròpia que s'han proposat difondre per Catalunya, actuant aquest estiu en festes de Gràcia, de Ripollet, d'Igualada o Manresa. Però si amb aquesta categoria no us ha quedat clar què proposen, en tenen altres. Cumbia Punk, Reggaeton Do It Yourself, Rap Consciente o Cumbia Step. I els que van fer seguir la nit fins a tancar-la no són uns punxadiscos habituals, són els Mash Masters. Aquest nom neix l'estiu de 2012 com un nou projecte musical de quatre joves amants de la música negra que decideixen ajuntar-se per crear un col·lectiu de DJs inspirat en la cultura jamaicana i caribenya del Sound System. En les seves sessions s'hi barreja la música tropical amb la música electrònica i també els ritmes llatins amb el hip-hop. I seguim la nit amb l'espectacle Marabunta de Guillem Dalbà i All in Orquestra. Bona nit, Guillem. Què tal ha estat l'espectacle vist sobre l'escenari? Molt bé. Estem molt contents perquè la gent ha marxat molt contenta i portem estona aquí parlant amb la gent, que la gent va parlant i ja portem molta estona així. O sigui que ha sigut molt bonic. Teníem moltes ganes d'actuar a Cardedeu, però l'any passat vam venir, va ploure i no vam poder actuar. Clar. I és una plaça que jo he vingut altres anys a veure coses i m'agrada molt l'ambient que es crea, i ha sigut molt bonic. La nit de dissabte va començar amb l'espectacle Marabunta, un show de clown del més esbojarrat, representat per Guillem Albà i The All in Orchestra, un grup de 7 artistes que van marcar el ritme de la nit amb música, energia, màgia i diversió. Hi ha algú que està dient, què és aquesta merda? No, tranquils, és allò quan et sents com molt... No, allò que vas com normal, no? Vai normal. No? I de cop com... Marabunta fa 2 anys que va començar a pujar sobre dels escenaris i des d'aleshores els seus gags absurds, les cançons pròpies i la constant interacció amb el públic han fet de l'espectacle tot un èxit. Normalment es diu sí o no. I és que ells van ser els primers en engegar els motors d'una nit encarregada de festa a la plaça del Garito. Una festa que tant grans com petits van poder gaudir. Molt, molt divertit i bé, tenia base i els ha agradat. Coneixia el... No, no,
Ens hem quedat quasi bé de casualitat, i, però bueno, anàvem nens i grans i joves, i ens ha agradat a tots. Molt xulo, era... feia molta gràcia. El festeig va seguir amb el reggae, l'ska i el dancehall del doctor Ring Ding, un artista alemany que fa més de 27 anys que es dedica al món de la música, a fer concerts i a tocar com a solista en bandes com Kingston Kitchen, i que juntament amb els seus músics van oferir al poble un gran espectacle al gust de la música jamaicana. Però la festa no va acabar fins a altes hores de la matinada, amb la companyia del disc jockey PDF i dels veïns del poble, que per una nit van obviar el silenci a la plaça del Garita.